Des de l'any passat, l'Agència de Desenvolupament del Berguedà ha estat treballant en un programa d'actuacions amb la voluntat d'augmentar els coneixements dels trastorns de salut mental i lluitar contra l'estigma associat al col·lectiu. Fruit d'aquest projecte i del treball fet amb l'associació Obertament, aquest mes de març començarà una campanya de difusió a través de les xarxes socials amb l'emissió de diferents vídeos protagonitzats per persones afectades per trastorns mentals. Els missatges estan dirigits tant a la societat en general per canviar la percepció esbiaixada del col·lectiu, com particularment als empresaris per perdre la por a contractar i donar feina a persones afectades per trastorns mentals. La campanya arriba després de detectar prejudicis a l'hora de contractar persones del col·lectiu, fins i tot negant contractes de treball en pràctiques a joves. Tant l'Agència de Desenvolupament com l'Associació Obertament volen acabar amb aquestes dificultats d'inserció laboral de persones afectades per trastorns mentals fora del mercat protegit dels centres especials de treball i empreses del tercer sector. La desconeixença és la principal font de prejudicis contra el col·lectiu de persones afectades per trastorns mentals. Des de l'any passat s'han realitzat tallers i jornades de formació a empresaris, caps de recursos humans i entitats. Els vídeos reforçarien els missatges d'aquestes sessions com a elements de difusió per fomentar la reflexió a partir de petits fragments d'experiències professionals. Una de cada quatre persones experimentarà un problema de salut mental al llarg de la seva vida. Aquesta dada, sorprenent, extreta d'estudis realitzats per l'Organització Mundial de la Salut i que apareix en un dels vídeos publicats, posa de manifest la quotidianitat d'aquests trastorns i la necessitat de treballar amb més intensitat la normalització de la salut mental.